Benvinguts i benvingudes a la Casa Sonora de la Gent TMB. Benvinguts i benvingudes a la Casa Sonora de la Gent TMB, la plataforma d'informació dels treballadors i treballadores de transports metropolitans de Barcelona. Estem aquí per fer un nou episodi del podcast on tractem temes d'actualitat que afecten a la plantilla. Comencem. Hola, gràcies per acompanyar-nos en un nou episodi del podcast de la Gent TMB. Tornem a tocar un tema de molta actualitat, malauradament, el tema de la sequera i de la gestió de l'aigua que es fa a TMB des de diversos àmbits. Avui tenim per parlar amb nosaltres el Joan Pineda. Benvingut, Joan. Hola, gràcies, bon dia. Per començar i situar per què t'hem convidat, explica'ns una mica des de quan estàs a TMB i quina és la teva feina. Bueno, jo vaig entrar aquí a la casa l'any 93, o sigui, ja fa 31 anys que estic aquí, ja he voltat molt, vale? I quasi tota la meva vida laboral aquí a l'empresa ha estat lligada a la part de material mòbil i instal·lacions. Vale? Sí que és veritat que quan vaig complir 25 anys a l'empresa vaig voler fer un canvi, vaig estar 3 anys a la part d'explotació, vale? Per veure altres parts, no? Perquè al final sí que és veritat que a vegades ens centrem en una part d'una companyia i ens oblidem que hi ha més parts, no? Vaig fer un recorregut molt gratificant per la meva part de 3 anys i l'any 2021 doncs, vaig tornar a material mòbil, que era el que havia estat tota la meva vida, i des de llavors estic com a responsable de material mòbil i instal·lacions del Comte de Zona Franca, i ara des de fa uns 6 mesos també estic com a responsable de material mòbil i instal·lacions però del Comte de Ponent. I el tema de la gestió mediambiental i en concret de l'aigua és una part important de la teva feina? Sí, nosaltres som consumidors potencials d'aigua, no? Llavors sí que és la gestió implica directament i afecta el consum diari. Som el que es considera grans consumidors. Quins serien els 3 o 4 principals usos en què se'ns va l'aigua, per així dir-ho? Bueno, podem dividir 3 parts, no? Dintre dels centres operatius de negoci. Vale? La primera part va lligada a la part de les instal·lacions. Tenim grans instal·lacions, vale? Que s'han de netejar, no? Dependències, lavabo, tallers... Vale, això requereix, doncs, com a casa, s'han de rentar terra, s'han de rentar finestres. No? Vale, després tenim la part important, que és la que afecta la flota. Vale, nosaltres tenim més de 1.100 vehicles al carrer. Vale, sí. I llavors això està subjectat a unes neteges, vale, tant que fan tant per part de l'exterior del bus com per de l'interior. Vale, a més són importants perquè la part de l'interior va molt lligada a la higiene. No? L'interior, al final... cada dia fan servir el nostre servei més de 600.000 persones, clar, es gaudeixen dels nostres vehicles, però també els embruten, no? Fent-los servir, i nosaltres tenim l'obligació de tenir-los correctament. I una tercera part, diguem, de consum del centre, va lligada a persones. Vale? Tenim més de 3.500 conductors que ve pel matí o ve per la tarda, venen a cotxera a buscar el cotxe. Vale? Sempre fan servir, doncs, el lavabo, per les mans, per fer les seves necessitats... Vale, i a part de conductors doncs, tenim una part de l'àrea de manteniment, vale, que són més de 300 persones, que a més de fer-los servir com els conductors, doncs fan servir els vestuaris per canviar-se, per les dutxes i totes aquestes coses. Clar, el client final només veu autobusos movent-se amunt i avall, però hi ha una força de treball important a darrere, hi ha moltes instal·lacions i sí. Això genera un consum d'aigua, unes instal·lacions que van relacionades... Clar, al final pel tema de lo que és les instal·lacions... com he dit, no? És com el garatge de casa, no? L'he de rentar el terra i això és, bueno, grans superfícies, però aquí el que és la gran consumidora de l'aigua és la flota. Vale? Teníem unes freqüències pactades de neteja de flota, tant per la part exterior com interior, i necessitem eines per fer-ho. Que tenim túnels de rentat, tenim hidrolimpiadores per fer neteja dels sistemes de refrigeració, per netejar els motors, tenim màquines per rentar tota la part dels baixos dels autobusos, i tenim les depuradores. Vale? Les depuradores, encara que tenen una missió d'aprofitar l'aigua, també en l'última etapa de servei que fan, que és l'osmosi, doncs són consumidores d'aigua també. La gestió d'aquest tipus, la gestió eficient del consum, no ve d'ara, m'imagino, a TMB, ni molt menys, tot i que ara s'hagi pogut incrementar. S'han vingut fent coses al llarg dels anys, imagino. Sí, al final, com deia, tenim depuradores, les depuradores...
ja fa molts anys que la fem servir. La funció de la depuradora és reaprofitar l'aigua, no? Aquesta és una de les coses que tenim al centre, vale? Després tenim fent servir o donem una segona oportunitat a les aigües netes. Tu vas al lavabo a rentar-te les mans i això és considerat com una aigua neta, encara que tu t'hagis rentat les mans. Vale? Aquesta aigua nosaltres la passem per la depuradora i després la tornem a portar al lavabo, perquè quan vagis i tires de la cisterna, aquesta aigua llavors sí que ja va a la claveguera. Però diem que li donem una segona oportunitat. Clar, el consum circular, no? I el reaprofitament. Correcte. Suposo que, tot i així, sí que és veritat que es va presentar un pla d'eficiència darrerament, arran de la sequera. Havia augmentat la conscienciació en els darrers anys de que s'havien de fer més esforços? Sí, al final jo crec que aquesta crisi que patim no només és a TMB, no? Això és una crisi de país, és una crisi del món, no? Tota la part d'Espanya de l'est està sofrint una crisi climàtica d'aigua i tothom és coneixedor, vale? I una part de les nostres gestions o accions que hem fet va envers a la conscienciació de la gent. Uh-huh. I en quant a l'obligatorietat de complir certes mesures lligades a les diferents fases de l'alerta per sequera, vam arribar en bones condicions? Sí, bueno, jo crec que sí. Al final nosaltres l'any 2021 vam tenir un consum de 38.500 metres cúbics d'aigua, d'unidor. Vale? L'any novembre 2022 vam entrar en una fase ja d'alerta i l'administració ens va obligar a tenir una reducció de consum del 5%, que vam aconseguir en 2 mesos. Vale? Durant tot l'any 2023 l'administració ens deia que teníem que tenir un estalvi d'un 15% a la fase d'excepcionalitat i nosaltres vam arribar a un 23%. Vale? Vam superar en 8 punts el que ens deia l'administració. Vale? I des de gener estem a la fase d'emergència, diguem, vale, que ens obliga a tenir una reducció del 25%, que fins ara hem d'acabar el període, però considerem que arribarem. Clar, vau començar a 2 punts només de baixada, de diferència. I alguna mesura, o sigui, explica'ns què heu fet per poder assolir... Bueno, nosaltres, una part de les mesures que es fan, com he dit, tenen que veure amb les persones. Vale, conscienciació, comunicació, mireu on estem, hem d'estalviar, i una part doncs, té a veure amb el tema de l'eficiència a les instal·lacions o amb els procediments de neteja de flota d'instal·lacions. Vale, el nostre treball és mirar de reduir aquest consum d'aigua doncs, adaptant el que són els processos de neteja, d'instal·lacions, de vehicles, de tot. Vale. Uh-huh. Em deies que tenim externalitzat la neteja interna, suposo que aquí hi ha una bona connexió entre les empreses adjudicatàries. Sí. Al final ells també han estat conscienciadors del que ens passa i bueno, des de que tenim aquesta crisi pues, també fan servir productes que no fan tanta espuma, fan servir vaporetes, fan servir motxos i balletes, no? Que no necessiten tanta aigua per fer les esbandides, vale, amb la idea de també ajudar-nos a que t'estalvi d'aigua. Uh-huh. Hi ha alguna acció estructural que tingueu en ment de cara al futur? Bueno, tenim algunes, no? Una d'elles és fer controls, vale, exhaustius de les zones de treball. Vale? De les zones de consum. Uh-huh. Vale? Tal com he dit, tenim tres parts que consumeixen aigua, no? Dintre dels centres de treball. Doncs la idea és ser capaços de saber què gastem amb les dutxes, què gastem amb la flota, què gastem en les instal·lacions, perquè això ens ajudarà a veure on hem de fer filar més prim, no? Per poder, ostres, però realment el nostre gran consum és dels vestuaris. Hòstia, doncs algú hem de fer pel consum dels vestuaris. I ara s'està treballant amb instal·lació de comptadors, sectorització de zones, tot això per veure si som capaços de millorar. O sigui, la idea és buscar on hi ha potencial per fer-ho encara millor. Clar, ara tenim comptadors generals, no? Perquè al final nosaltres això, els centres tenen els anys que tenen i tenen un comptador a l'entrada, no? I ara el que està fent és sectoritzar les zones. Uh-huh. Això és una de les mesures. Vale? Una altra mesura que s'està estudiant és
mirar de reaprofitar, tal com he dit, no? Nosaltres tenim depuradores d'aigua i durant el procés de l'osmosi, que és l'última part que fa, hi ha una part que se'n va a la claveguera. No? És una aigua de rebuig que fins ara no li estàvem donant utilitat i és molta quantitat d'aigua i ara estem estudiant a veure per què podem fer-la servir. Mm-hmm. Vale. Molt interessant. O sigui, hi ha plans per seguir avançant. Sí, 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 hi ha idees, hi ha camí per recórrer. Hi ha camí per recórrer. Mm-hmm. I em comentaves que una de les vostres feines és sensibilitzar. Sí. Per acabar aquesta conversa, què li diries als companys de bus de cara a aquest problema? M'agradaria aprofitar, no?, ara la benentesa que em doneu, perquè nosaltres com a empresa podem fer moltes coses, no? Podem controlar el que consumim d'aigua, podem augmentar o disminuir la quantitat que netegem la flota, però jo crec que hi ha una part de persona, que això són les mateixes persones que fan servir l'aigua les que han de regular. Vale? Que això és una crisi per tothom. Vale? L'aigua és un bé natural vital que crec que ens falta a tots, vale? I és la nostra responsabilitat mirar de gastar el just i necessari. Al final, si jo me'n vaig a la dutxa i tinc 10 minuts l'aigua oberta, consumiré 10 minuts, però si en comptes de 10 la tinc 8, són 2 minuts menys de consum d'aigua cada dia de cada una de les milers de persones que tenim al centre. I que sembla mentida, però és molta aigua, molts litres d'aigua. Clar, jo crec que això, encara que cada vegada som més conscients, no?, de la necessitat, però bueno, jo crec que són missatges que nosaltres hem de continuar donant. Uh-huh. Doncs moltes gràcies per acompanyar-nos avui. Molt bé, està un plaer. I seguim en un proper episodi parlant del tema de medi ambient. I pel que fa a la gent MB, a qui ens esteu escoltant, ens retrobem en un proper episodi on continuarem abordant el tema de la sequera. Gràcies.